Dos justos. 203. El Barça és un dels clubs més importants del món. Té seguidors a tot arreu. És un honor per mi formar part d'aquest club. Faré el millor que tingui per aquest club. Sí, crec que aconseguirem fer un bon equip. El que passa és que haurem de treballar molt dur per superar les dificultats que se'ns presentaran durant l'any. Tant de bo guanyem títols amb aquest equip. M'agrada jugar per l'equip. Soc un jugador d'equip, ajudo els meus companys, faig que siguin millors. Si l'equip guanya, sempre estic content. Això és el que intentaré traslladar aquí. Tant de bo guanyem títols.